Per mi el Mediterrani és olor after sun. Banyar-me amb samarreta per no cremar-me. L'apartament dels meus avis i beure tarfan amb ells. Fer la migdiada i menjar gelats. Buscar tresors al fons de la piscina. El Mediterrani són les olives. El sol. Fer el mateix trajecte cada any per anar a la platja. Veure ploure pilotes inflables. El silenci sota el mar. No trobar la família al sortir de l'aigua. El record de la meva àvia pelant els préssecs al meu avi. El Mediterrani és l'olor a pi i el so de les cigales. Sentir la sorra entre els dits dels peus. Acampar per la nit. Anar amb bici per trobar-me amb els amics i fer el vermut.